Perquè Espinelves és la capital catalana per excel·lència de l'avet. A la zona del Montseny Guilleries es produeixen prop d'1 milió d'arbres de Nadal. Els naturals, no els artificials. Aquest volum d'arbres suposa el 90% del mercat de la península Ibèrica pel que fa a aquest producte. I precisament avui em trobo a la Fira de l'Avet d'Espinelves, que enguany acull la 43a edició. És una de les fires nadalenques més emblemàtiques de Catalunya i he pogut parlar amb una de les seves cofundadores, la Marta Rabionet. Érem un grup de gent que ens dèiem Jovent Club, que portàvem una activitat per mes. És a dir, que fèiem arrossades, colònies, teatre, recitals, coobadis, moltes coses fèiem. I Espinelves va ser un lloc pioner amb avets, que és on va començar tot el tema dels avets. Varen dir, mira, podríem fer una fira perquè així totes les ganàncies que tinguéssim dels avets podrien anar per pagar les despeses de totes les activitats que portàvem. Sembla que vàrem fer 150.000 pessetes, si no recordo malament, i vàrem comprar l'equip de so. El primer any vàrem demanar els avets a la gent del poble i tothom ens en va donar. Vàrem tenir molt clar que havia de ser una fira lúdica, cultural i comercial. És a dir, que la vessant cultural hi havia de ser, fèiem 5 exposicions, i la part lúdica també amb grallers, xarangues, que animés durant els dies de la fira al poble. Vàrem començar aquí al costat de l'Ajuntament, a la plaça de baix, i el primer any, esclar, teníem el pintor, hi ha un pintor a l'església, sempre l'exposició de pintura és a l'església, l'exposició de coníferes, que és on estem aquí ara, que vàrem fer una exposició de coníferes perquè, a part de la venda de l'arbre de Nadal, es coneixia que hi havia quantitat de coníferes per jardí, i ho vàrem donar també a conèixer. Vendre a la fira, els avets havia de ser solament d'Espinelves, i encara és el petit productor. I gent de fora no, venir de fora a vendre avets no pot ser, és gent d'aquí a Espinelves que és els que té. La venda d'arbres ho feia el Jovent Club, és a dir, que ja no era la gent del poble que ens els donava, sinó que nosaltres els compràvem a tota la gent del poble. I en aquests 5 anys vàrem fer moltes coses, a part de sufragar les activitats que portàvem, que era una ajuda molt grossa, vàrem fer tot el teulat del teatre, després també vàrem fer uns lavabos públics destinats a la fira, és a dir, que vàrem fer bastantes coses. Al principi de tot, demanàvem agricultura i ens feien una guia, per exemple, per 1.000 avets o per 600. I nosaltres, a cada cotxe que marxava, li donàvem una guia que deia la matrícula, la varietat que portaven, el destí que tenien, i tot això era per evitar que expoliessin cap arbre. I per conèixer tots els detalls pel que fa a l'avet, he pogut parlar amb en Miquel Prat, un dels productors i paradistes que porta aquí des de les primeres edicions. Venim de l'arrel del meu pare, amb conreus petits a Espinelves. Ells varen començar pel voltant del 1960-65, en què abans aquí els conreus eren de patates i al no ser productiu es va anar transformant en cultius d'avets de petita producció. I arrel d'això hem continuat. Fa 36 anys tampoc veníem la normandiana, veníem l'avet majoani. El productor era un viver d'aquí a Espinelves, no sé si t'ho han comentat, majoan, que aleshores aquest senyor va veure que hi havia l'avet pectinata i el pinsapo, que el pol·len es va barrejar arrel del vent o els ocells, i va sortir un avet híbrid que s'assemblava a la pectinata de l'agulla, però del color tirant a l'avet pinsapo, que és
un avet originari de Granada. I arrel d'això s'hi va fixar i va començar a collir la llavor, la pinya, i a fer el planter d'aquest avet hibridat. Arrel d'això, com que era Majoan, el nom va ser Majoani. Aquest avet va tenir una continuïtat fins que aquest senyor, per edat, doncs, va plegar del viver, no es va produir més Majoani, i els grans productors i petits varen haver de buscar un substitut al Majoani, que va ser l'avet normandiana, que és procedent de centre Europa. Aleshores, ja no es va fer el planter aquí, sinó que es va comprar la planta amb 3 anys d'edat, el planter, i posar-la al conreus fins a assolir la mida per comercialitzar. Es planta l'avet que té de planter 3 anys, més sol tenir un de repicat. Un de repicat vol dir que el que sembra la llavor, quan té 3 anys, l'arrenca i el posa separat en el conreu 2 dits o 3. I li deixa un any més per la senzilla raó que faci molta arrel i sigui un arbre més valent a l'hora de plantar en el conreu ja que serà fins a arrencar-lo. Aquest arbre té 4 anys, el plantem en el conreu a 70 per 70 i quan es comença, el que t'he comentat, a tenir 75 metres, doncs han passat uns 5 anys. Més els 4 de planter, aquest arbre ja té 9 anys. Aquí a Espinelves les parades són 6 parades, es poden vendre entre 300-400 arbres per parada. El sapalló que se li fa de conservació és perquè la gent se l'emporti i durant tot el Nadal regant-el com una planta d'interior 2 o 3 vegades a la setmana, no gran quantitat d'aigua, però sí com si fos una planta d'interior, mantenim l'arbre en òptimes condicions fins a final de festes. I si voleu saber per què fem l'arbre de Nadal, haureu de recuperar un dels meus anteriors vídeos en el qual us ho explico. Bones festes!